Saps que pots publicar els teus articles en accés obert sense haver de pagar de la teua butxaca? La Universitat de València té acords amb les principals editorials científiques que et permeten cobrir el cost de les APCs, les taxes de publicació en obert, gràcies a les subscripcions institucionals. En aquest vídeo t'expliquem com funciona i com pots aprofitar-ho. Les APCs, o Article Processing Charges, són les taxes que moltes revistes científiques cobren per publicar un article en accés obert. El seu cost pot oscil·lar entre centenars i milers d'euros, que normalment paguen l'autor, el projecte de recerca o la institució. Per a evitar que aquest cost recaiga directament sobre el personal investigador, la CRUE va signar acords transformatius amb Elsevier, Springer, Wiley i la American Chemical Society, acords en els que es troba inclosa la Universitat de València. A part d'aquestes editorials, la universitat ha signat acords exclusius amb altres, com De Gruyter, John Benjamins o Scope 3. Gràcies a aquests acords, el preu de la subscripció a l'editorial inclou un nombre limitat d'APCs que la institució paga per tu. Com funciona? El procés és senzill. Abans d'enviar el paper, comprova si la revista està coberta pels acords transformatius de la universitat, consultant el nostre llistat global. Després, verifica que complisques els criteris d'acceptació per al finançament. Envia l'article indicant l'afiliació i l'editorial enviarà un avís a la biblioteca, que gestionarà i autoritzarà l'ús de l'APC. Les APCs s'assignen per ordre de petició, fins que s'esgota el nombre disponible per a l'any en curs. Al web de biblioteques pots consultar en temps real les APCs que encara queden disponibles. Per cert, després de la publicació, no oblides incloure l'article en grec per tal que siga accessible des del repositori institucional Roderick. D'aquesta manera, compliràs els requisits legals i milloraràs la visibilitat de la teua investigació. Per a poder gaudir d'aquests descomptes cal complir uns criteris. Els més importants són ser l'autor o autora de correspondència de l'article, amb una vinculació contractual activa amb la Universitat de València en el moment de l'acceptació o de l'enviament. Els alumnes de doctorat també poden ser autors de correspondència, sempre que un altre signant tinga vinculació amb la universitat. També has de fer constar l'afiliació i el correu institucional, tant en la plataforma de l'editor com en el text de l'article. Recorda comprovar prèviament les especificacions de l'acord. Generalment, la publicació no pot ser una carta, ressenya o resum, per exemple. La majoria d'acords estan condicionats a que les aportacions siguin publicacions originals i científiques com articles, revisions o casos clínics. A més, al moment de la submissió, la revista ha de constar al llistat actualitzat d'acords transformatius. Si vols saber quines revistes estan incloses i quines condicions s'apliquen per a cada editorial, pots consultar el llistat global de revistes incloses en acords transformatius de la universitat i també els criteris d'acceptació del finançament de les APCs al web del Servei de Biblioteques. I per a qualsevol dubte, pots contactar amb nosaltres a través de la Biblioteca Respon. Publicar en obert no ha de costar-te res. Aprofita els acords que la Universitat de València ja ha negociat per a tu.